Tothom que visiti la vila de Cadaqués s'hauria d'animar a fer un petit recorregut i pujar per aquests camins costeruts, per aquests carrers costeruts plens de rastells de pissarra, com aquest carrer d'Escall, on hi vivia la comunitat jueva a l'edat mitjana i on eren tancats a les èpoques de les persecucions, i arribar fins a la solemne, blanca, extraordinària església de Santa Maria de Cadaqués. S'esglesi, com diuen en la variant catalana que es parla a Cadaqués. Aquesta església és extraordinària, és una nau poderosa, amb un altar major dels millors que es conserven a tota Catalunya, però té una història de llegendes i un sabor històric que és molt bonic de conèixer. Em faré un petit recorregut de la mà de l'Eleuteri Serra Costa, el fill d'en Nòrio i amic de tots, conegut com l'Anteri. Anteri ens passeja per la vella església romànica. Aquesta església romànica, de la qual se'n té coneixement des de ja al segle XIII, però és anterior, va ser cremada en la incursió que va fer el gran pirata Barba-roja el 1543. El 5 d'octubre del 1543 el pirata va arribar a la vila. Els vilatans estaven avisats que arribava el pirata, l'havien pogut veure i van fugir de les cases. I el pirata va cremar cases, va arrasar tot el que va trobar i va cremar l'església. Encara s'hi veuen petjades del foc, del gran foc del segle XVI. I arran de la cremada de l'església, el Consell de la Vila i tots els vilatans, amb els progoms que formaven part del Consell, van decidir que calia fer una església nova damunt, aprofitant les restes de l'església romànica. I aleshores, a través de les penes de peix, que era treballant els pescadors les nits i els diumenges, es va començar a finançar. Hi ha una cosa també molt bonica de conèixer. L'església va ser consagrada l'any 1642, amb molta solemnitat, però per part de qui? Per part de les tropes franceses de Lluís XIII, perquè estàvem en plena guerra dels segadors i estàvem en plena ocupació francesa. I així, amb les tropes de Lluís XIII, va ser finalment consagrada l'església. Finalment es va avançar amb ella i entre el segle XVII, cap a finals del segle XVII, es va acabar. Hi ha coses extraordinàries al seu interior, però tal vegada la més important, sens dubte, és l'altar major. Aquest altar major té coses molt boniques. Per exemple, els grans titans que aguanten l'altar són les cares de pescadors que van ajudar a finançar-la, gent real de la vila. A més, ens trobem amb el propi escultor que va fer l'altar major, en Pau Costa, que és aquest, amb aquests bigotis. L'església, l'altar major, està presidit per la Mare de Déu de l'Esperança i coronat per Sant Tomàs, que és el copatró de la vila. I no cal dir que al seu costat hi ha un escut a la base que porta dues inscripcions, 1729 i 1788. Una és la data en què es va fer l'altar i l'altra és la data en la qual es va daurar l'altar. Hi ha una cosa també molt important a conèixer d'aquest altar major tan extraordinari, i és que durant la Guerra Civil, quan hi va haver tota la onada de gent de la FAI cremant esglésies per tota Catalunya, la immensa majoria dels barrocs de Pau Costa van desaparèixer amb les esglésies cremades. Pau Costa va ser un home molt fructífer que en va fer molts altars i la immensa majoria han desaparegut. Per què es va salvar l'altar major de l'església de Cadaqués? Per un fet també extraordinari. Es va salvar perquè l'alcalde comunista de Cadaqués va decidir que era un patrimoni de la ciutat i per bé que estigués dedicat a un tema religiós, valia la pena salvar-ho. I els vilatans van fer una paret de fusta, van tapiar completament l'altar de manera que el van protegir i van convertir l'església en un magatzem d'armes. I així es va poder salvar l'altar major d'en Pau Costa. Una altra cosa molt important és l'orgue, considerat un dels més vells de Catalunya. I a més, hi ha tot un seguit de sintonies, de simfonies, de partitures, fetes expressament per aquest orgue, que encara es conserven. Es va començar a recaptar diners per poder-lo construir també cap al 1680 i es va encarregar a un organer valencià, Josep Buscà.
posant com a model l'orgue de Sant Domènec de Girona. Finalment va aconseguir-se acabar i s'ha convertit en un orgue d'enorme importància perquè és un dels més antics de Catalunya i que, òbviament, toquem en les celebracions religioses amb molta solemnitat. Aquesta és l'església de Cadaqués, l'església. Una història de pirates que la cremen, de pescadors que la financien, de comunistes que la salven de la ferotgia anticatòlica, d'organistes que la mantenen viva, una petita meravella. Diu el poema: Cadaqués, vell Cadaqués, de la dolça anomenada. Si no saps, amor, el que és, vine a fer-hi una passada. Dormiràs vora la mar, amb la barca fondejada. Per so, el vell campanar. Per cel, l'estelada.